Ara, què farem? Avui farem com un fum que es crea amb la pressió d'aire que hi haurà dins de la botella. De Olla. l'ampolla. Té. I per això usarem l'inflador per posar-li pressió. Vale. L'estela Perquè reproduirem una estela de l'avió, no? És una còpia. I com es crea una estela d'un avió? Amb la diferència de el motor està molt calent i fora fa molt fred. Per aquesta diferència de temperatura es crea molt bé. Vinga, va. Això que farem és fer el mateix que fan els avions però amb una ampolla d'alcohol. Vale? Val, esteu preparats? Sí. Vinga, va. Comencem en 3, 2, 1, ja! Àlex, tira cap enrere, quan obris. Ulls apartats. Uau. Està molt mono. Una mica més. Més. Vale, avui simularem les esteles dels avions. Les esteles dels avions es formen entre la calor que hi ha entre l'estela i el fred que hi ha fora. I nosaltres el que farem és fer el que passa als avions però en una ampolla. Vale, començarem en 3, 2, 1, ja! I t'aguanta la botella?